Bona tarda a tothom, rector, directors de centre, professorat, PAS, estudiantat, famílies i amics. Benvinguts en aquest acte de graduació de la primera promoció del grau de Ciència i Enginyeria de Dades. La veritat és que és un dia molt especial el poder fer sempre una graduació. Per mi sempre és el dia que més il·lusió em fa, però avui en raó de més, perquè és la primera promoció d'un projecte que vam iniciar fa uns anys i que ara tot seguit n'explicarem una mica la història i que avui arriba a bon port. Deixeu-me abans que res que presenti les persones que hi ha a la mesa. A la meva dreta hi ha el rector de la UPC. A la meva esquerra tenim l'Antonio Torralba, que ens farà la conferència. I una mica més a la dreta tenim l'Asunción Moreno, que és la padrina d'aquesta promoció i una de les persones que també es va implicar especialment en aquest projecte. Jo deia que volia fer una mica d'història. La història és que quan l'endemà pràcticament de prendre possessió com a degà al març del 2015, el Jordi Cortadella em va venir a veure al despatx i em va explicar que volia fer una nova titulació. Jo aquell dia que acabava d'aterrar no vaig entendre gaire res. Ell em parlava de coses de tractament d'imatge, de tractament de dades i no sé què. Jo no vaig estar gaire al cas del que m'explicava i ell després va seguir estirant del carro i li van explicar aquesta història al director de Telecos, el Ferran Marquès, que també el tenim aquí, i entre els dos van començar a construir un projecte que posteriorment s'hi va sumar també la FIP i finalment la Facultat de Matemàtiques i Estadística. El Jordi és l'alma mater d'aquest projecte i avui ara ens explicarà una mica més els detalls de tot plegat. I finalment comentar que jo estic aquí en representació d'aquests 3 centres. L'Escola de Telecomunicacions, la Facultat d'Informàtica i la Facultat de Matemàtiques. Som 3 centres que impulsem aquest projecte, que el fem de forma coordinada i per no posar-nos tots a la mesa i que sigui massa gran, doncs hem decidit de forma rotatòria que un dels 3 estigués aquí i avui m'ha tocat a mi, però si no també podria haver estat un dels 2 Joseps, Fagaroles o Fernández, els actuals directors de l'Escola de Telecos o degà de la Facultat d'Informàtica. Bé, doncs jo no vull dir gaire res més, tan sols convidar el professor Jordi Cortadella que pugi al faristol i ens expliqui una mica tot això del grau de Ciència i Enginyeria de Dades. Gràcies.